Primer que han de fer per planificar-se el semestre, el més important és triar una proposta de matrícula que estigui ajustada a la seva disponibilitat i a les seves necessitats. Seguir la línia de direcció del plan de assignatures que està en la web o les nostres, que moltes vegades també, dependent de l'alumne, pues, li indica una línia o altra. Seguint una mica la recomanació de que cada assignatura portarà 8 o 10 hores setmanals de dedicació. Planejar-se és cada dia estudiar una miqueta, no deixar les coses per última hora. El primer dia ja començar a llegir el pla docent per veure com funciona l'assignatura. Intentar tenir un horari, un dia i una hora per a poder-te a estudiar. Busquem un espai per poder estudiar, busquem un horari, ho apuntem a la nostra agenda i que sigui una part de la nostra rutina. Sobretot que sigui això, un estudi actiu, que siguin hores de qualitat, que ningú ens molesti fent objectius a curt termini i dient, doncs, de X dia a X dia m'estudiaré una part del temari, sent flexibles i sent conscients de que hi haurà certs imprevistos que poden sorgir. A l'alumne que tengo más joven y que tiene todo el tiempo para estudiar, igual que en la universidad presencial iría a unas clases durante unas horas y tendría que ir porque la presencialidad es importante, aquí les digo que se pongan un horario de trabajo, bien por la mañana o por la tarde. Ahora, el estudiante que trabaja y tiene familia, normalmente se les recomienda pues reducir la carga lectiva. Sempre recomanem que es facin un calendari propi o utilitzin eines com Google Calendar o Tello. De fet, la pròpia biblioteca de la UOC té uns recursos molt interessants sobre tècniques d'estudi, com pot ser la tècnica de Pomodoro. Un dels principals problemes on els estudiants fallen en quant a la planificació és el fet de sobredimensionar la seva planificació semestral, el fet d'agafar massa assignatures pel temps que realment tenen. Si no ens hem planificat bé des del principi, cosa que passa molt sovint, el que jo aconsello és que contacteu amb el vostre tutor, amb la nostra tutora, que us donarà els consells per començar a organitzar-vos segons la vostra situació personal.